Jo tinc una galera que fa de bon mirar, tapant arreu guarnida, no en saben les edats. Li diuen Catalunya i és reina de la mar. D'on ve l'impuls que ha de moure la sina mental del tornar a veure, de l'estirar, del recuperar, del fer visible, del dir que hi és, que allò existeix. Torna, torna la rosa, lo roser ha cridat, la rosa es fa una ocella i del pit ha volat. No sé pas si el món és dia o si per tot hi ha tenebres. Sol ser que els amics m'avolten, que em parlen sense que els entenga, que com onades m'arriben càntics confosos d'església, que negra caixa s'enduen, homes que els peus arrosseguen, i em veig que baixo l'escala com qui s'enfonsa en la terra. Vestint de festa, va passar molta de gent i tocaren les campanes en senyal de casament. I el japet i la japeta s'agafaren per la mà, i al dir ella, i si ens caséssim? Ja ell diu, anem-nos a casar. I de les pobres bestioles ni se'n van en recordar. Amb vosaltres l'horroure s'ha assecat i els nous borrons moriren abans de plançonar. Mireu allà, els que s'alcen d'entorn a Montserrat, porten al coll reblada l'anella de l'esclau. Sa cara és esllanguida, son pit i front ben baix. Sa parla és forastera, no és nostre el seu tirat. Tots són de Catalunya. Ja els hi volta els peus, ja l'aigua escumosa, ja l'aigua va amunt, bullint rabiosa, i endavant va el joc, que el joc no s'atura. Ja amb l'aigua als genolls, ja arran de cintura, i criden ben fort, amb les mans alçades, mentre que en sos pits baten les onades. La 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 la.